Benvinguts al MEP, Museu d'Art Medieval. Estem molt contents de totes les persones que ens acompanyeu i especialment al meu costat tinc la Carme Rubio, presidenta dels Amics dels Museus, que és l'entitat amb la qual coorganitzem aquesta activitat any rere any des de l'antic museu. És l'activitat que ha anat pervisquent. A veure, nosaltres com a Amics dels Museus sempre estem molt contents, tenim moltes ganes d'aquesta festa perquè és una de les més importants i a més estem molt contents de col·laborar amb el museu i cada any s'ha fet algun tipus d'activitat ben original, sobretot pensades i planificades per la Carme Comas i és un gust poder-lo fer. Celebrem aquest final d'any i començament del següent en la nostra tradició cultural i religiosa. És una de les festes grans del calendari i que, com sabeu, està dirigida especialment als infants, als més petits. Però, tot i així, la veritat és que pels grans, i cada cop que anem posant anys, doncs cada cop és més important per nosaltres que arribin aquestes festes i que per un temps ens impregnem del que significa l'esperit autèntic del Nadal. També ho necessitem, això. I a més tenim l'oportunitat de totes les obres que hi ha en el museu, que ja sabeu que són moltes i que són molt bones, doncs cada any se selecciona una i tenim la possibilitat d'aprofundir una mica en una de les joies del museu. I això, per nosaltres, que ens agrada l'art i que ens agraden els museus, és un al·licient magnífic. I a més sempre es relaciona amb alguna activitat artística. I aquest any, què millor que tenir la coral de l'Escola de Música i d'alguna manera que ens permet afegir-nos al que significa aquesta gran celebració del 180è aniversari de l'escola, que és la més antiga de Catalunya i probablement d'Europa, civil, no religiosa, però la més antiga. Per tant, és tot un honor formar part d'aquesta festa. Molt bé, us explicaré una miqueta com desenvoluparem avui aquest acte. Primerament, la coral de l'Escola de Música ens farà una cantada de 4 nadales que ells ens aniran presentant. Després, el Carles Sánchez, que és professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, ens presentarà l'obra que hem seleccionat aquest any per la Nadala del museu, que és el Frontal de Lluçà. En aquest moment el que farà el Carles és una petita explicació adreçada especialment als nens i nenes de la coral i a les seves famílies, perquè entenguin sobretot el que és la tradició dels Reis Mags que està tan arrelada. I a continuació els nens i nenes faran la cantada de 2 Nadales més i els despedirem en ells i aquells que els acompanyeu i quan hagueu marxat, llavors el que farà el Carles Sánchez ens farà un estudi més aprofundit, ens explicarà en detall aquest magnífic frontal romànic de la col·lecció del museu. Us faig una breu pinzellada del Carles. Carles, si et vols aixecar un momentet, sisplau. El Carles, que avui ens acompanya, com us he comentat, és professor de la Universitat Autònoma, és professor del Departament d'Art i les seves principals línies de recerca són en el món del romànic, tant amb l'escultura com amb la pintura, i especialment en la sociologia de l'artista medieval, que és el motiu de la seva tesi doctoral. Per nosaltres és una persona també entranyable, gran coneixedor del museu, amic nostre, que ha estudiat diverses obres que tenim a la col·lecció i de les quals ha publicat.
Després doncs, tindrem el plaer d'escoltar a tot detall l'explicació d'aquest magnífic frontal. Res més, ara donem pas a aquests nens i nenes que ens començaran. Amb quina Nadal ens iniciaran? Per començar us cantarem el petit bailet tradicional català. Jo sóc el petit bailet, cançadet de bon camí, vinc amb el meu galletet per veure Jesús diví. Xarampim, xarampim,
per finalitzar aquesta primera part, ja ve Nadal. Ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal. Al mig del fred d'aquesta nit ha nascut un nen petit. Els estels brillen allà dalt i diuen que és el dia Nadal. Ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal. Ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal. Al mig del fred d'aquesta nit ha nascut un nen petit. Ja ve Nadal, estels brillen allà dalt i diuen que és el dia Nadal. Ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal. Al mig del fred d'aquesta nit ha nascut un nen petit. Ja ve Nadal, estels brillen allà dalt i diuen que és el dia Nadal. Ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal, ja ve Nadal. Ho he fet superbé. Ara què explico jo, després d'aquest concert tan meravellós? Bé, com ha avançat la Carme, en aquesta pausa jo us presentaré l'obra protagonista del Nadala del museu. En aquests 5 minuts d'interludi havia de venir, la primera opció era la Taylor Swift i la Shakira, però no podien venir, per tant, he vingut jo. Bé, com deia, aquest any la protagonista de la Nadala al museu és l'altar de Lluçà, que és sens dubte una de les joies de la col·lecció d'art medieval del Museu Episcopal de Vic, una de les obres més importants. Com tenim poc temps, jo només us explicaré en aquests 5 minuts 7 coses importants, 7 curiositats, i ho farem a partir de 7 paraules que m'agradaria que recordéssiu. La primera paraula és romànic. El frontal de Lluçà és una obra paradigmàtica i important de l'art romànic. El romànic és un estil arquitectònic, artístic, de pintura, que es va desenvolupar fa 1.000 anys. De fet, el frontal de Lluçà es va realitzar al voltant de l'any 1210, per tant, té més anys que tots vosaltres junts, segurament. El romànic és un estil que es caracteritza sobretot per la construcció d'esglésies, de temples cristians. Aquí a l'imatge podeu veure, sens dubte, el testimoni més característic de la ciutat de Vic, el campanar romànic de la catedral, i al costat podeu veure la reconstrucció de l'aspecte que tenia la catedral romànica de Vic. L'interior d'aquests temples estaven decorats amb pintures murals, amb pintures sobre taula, com és el cas del frontal de Lluçà. La segona paraula clau és que és un frontal d'altar. Què vol dir això? Que aquesta obra decorava l'altar de l'església de Santa Maria de Lluçà. L'altar és la part més important d'una església, és el lloc on el sacerdot oficia la litúrgia, les cerimònies religioses, i aquests altars, igual que la resta de les esglésies, estaven decorats amb frescos, amb pintures murals, i en aquest cas amb pintura sobre taula. El romànic és un art molt didàctic. En aquesta època, fa 1.000 anys, la majoria de la població no sabia ni llegir ni escriure, i a través de les imatges, com ara, per exemple, els còmics que llegiu, s'explicaven les històries de la religió cristiana. Us posaré un exemple. Mireu aquesta imatge. Sense que jo us expliqui res, sense que vosaltres llegiu res, ja identifiqueu aquesta escena. Qui tenim representat aquí? Qui ho sap? Digueu. Els 3 Reis Mags. Exacte. Els 3 Reis Mags és una de les escenes que representa el frontal de Lluçà. I aquesta és la tercera paraula, la tercera curiositat que us explicaré. I és que el frontal de Lluçà
una de les escenes està protagonitzada pels Reis Mags. Us explicaré algunes curiositats. Segons la tradició cristiana, una estrella va aparèixer, els 3 Reis Mags la van seguir i van arribar fins a Betlem, lloc de naixement de Jesús. Però us explicaré altres curiositats que potser no sabeu. Tots parlem dels Reis Mags, però realment en origen no eren monarques, sinó que eren savis perses. Això és el que ens diuen els textos més antics. Fixeu-vos en aquesta imatge, és una imatge molt antiga, encara més antiga del romànic, té prop de 1.500 anys, i es representen com a savis. Segons els textos, eren 3 savis o astrònoms que venien d'Orient, d'una regió d'actual Turquia, que es diu Anatòlia, i aquesta regió era molt característic el que veieu que porten al cap. Aquesta mena de barretina, això és un gorro frigi, característic de la regió de Turquia, però com podeu veure no se'ls representen com a reis, com a monarques, ja que eren savis. Aquesta representació com a reis apareixerà una mica més tard, a partir del segle X, a l'any 900, ja els podem veure representats com a reis. Els veieu aquí, amb aquestes túniques, amb les corones, i és la manera com se'ls representa precisament al frontal de Lluçà. Altres curiositats representen, com podeu veure aquí, les 3 edats de l'home. Els reis representen 3 edats, la joventut, la maduresa i la vellesa. I per aquest motiu estan representats així a Lluçà i també a altres obres que formen part de la col·lecció del Museu Episcopal de Vic, com és el cas del frontal d'Espinelves. Gaspar, representat com un noi jove, del voltant d'uns 20 anys, Baltasar, representat com un home més madur, al voltant d'uns 40, i finalment Melcior, que representa la bellesa, és el rei blanc. Torno a la imatge anterior. Què falta aquí? No trobeu alguna cosa estranya? Què passa aquí, aquesta imatge? Són les 3 edats de l'home, però què falta? Digueu, el rei negre. A les primeres representacions, com veieu, el cas de Lluçà o el cas d'Espinelves, no representa el rei negre. Haurem d'esperar una mica més endavant. A partir del segle XV, al voltant de l'any 1450, es comença a representar també el rei negre, perquè els reis són símbol també de les 3 parts del món aleshores conegudes, que eren Europa, Àsia i Àfrica. A partir del 1450 es comença a representar el rei negre com aquest retaule, que és una obra del Museu Episcopal de Vic, el retaule de la Bovera. En aquest cas el comença a representar amb una tonalitat més torrada, però una mica més tard ja apareix pròpiament la representació del rei negre, com podeu veure en aquesta obra que es troba al Museu del Prado. I la darrera curiositat amb la que acabo és que el frontal de Lluçà, que ara podem veure a les sales de romànic, té un aspecte força diferent al que tenia el seu origen. Quan es va fer al voltant de l'any 1210, tenia aquest aspecte que podeu veure aquí, m'he passat, i és que tenia un fons daurat. El romànic, l'or, era un material molt preuat, molt ben valorat, perquè evocava o era símbol de la llum divina, i no totes les parròquies, no totes les esglésies tenien prou diners per poder comprar or. De manera que el que feien era utilitzar materials més econòmics, com les colradores d'estany, un pigment que es deia orpiment, i decoraven els frontals d'altar, com el de Lluçà, amb aquest material, l'estany, que feia aquest efecte d'or, amb el qual els fidels quedaven totalment enlluernats. I bé, doncs, fins aquí la presentació, i us dono novament la paraula, de ben segur que nosaltres quedem ben enlluernats amb el vostre concert. Moltes gràcies. Ara seguirem amb el 25 de desembre. Canteu amb nosaltres. Maria, que és Santa Bruna, estalvia
Moltes gràcies. Ha quedat molt clar que aquesta escola de música té molts anys per endavant. Un agraïment especial a qui ha dirigit aquesta coral, en el David Gómez. I, evidentment, a tots els nens i nenes que ens han deleitat. Bé, abans d'acabar us volia explicar algunes coses pràctiques. Abans d'acabar, comentar-vos que ens agrada moltíssim que els nens i nenes, les famílies, ens acompanyeu també aquí al museu i per això aprofito un petit breu de publicitat per dir-vos que dintre del Nadal amb propòsits que hi ha a tota la ciutat de Vic hi ha moltes activitats que es realitzen en els museus, tant en el MEP com en el Museu de l'Art de la Pell, i que us convidem a que també pugueu participar-hi durant aquestes festes de Nadal. I res més, simplement abans de despedir-los voldríem donar-los un petit obsequi en els nens i nenes que els hi serveixi per decorar la casa, l'arbre de Nadal, i que recordin aquests magnífics reis que tenim en el museu. Gràcies. Donarem pas a aquest segon pas, que és pròpiament la presentació de la Nadala, que, com hem dit sobradament, aquest any la protagonista és el magnífic frontal de Lluçà. El Carles Sánchez, que primer ens ha fet aquest petit speech més adaptat per les famílies, ara ens aprofundirà més amb l'obra, i ens agradarà també convidar-los a visitar l'obra un cop haguem acabat la conferència per poder-la veure en directe. Carles, sisplau, gràcies. En primer lloc vull agrair al Museu Episcopal de Vic i també a l'Associació d'Amics dels Museus d'Isona per la invitació a participar en aquesta activitat. La meva conferència estarà dividida en dues parts. A la primera part veurem les característiques, les singularitats del frontal de l'altar de Lluçà, amb una mica més de detall, que hem vist aquesta primera part. Veurem alguns aspectes importants d'aquesta joia de la col·lecció d'art romànic del Museu Episcopal de Vic. Veurem sobretot la iconografia, la tècnica, què sabem de l'autoria. Mentre que a la segona part, a mode d'epíleg, m'agradaria fer també una reflexió sobre el paper que té o el rol que té aquesta obra en el marc de la fascinació per l'art romànic que viu la societat catalana des de finals del segle XIX. El cert és que el romànic està de moda. Actes com el d'avui, jornades, conferències, publicacions, exposicions com la que s'ha fet fa poc aquí al Museu Episcopal de Vic, Bèsties i moltes altres, demostren que el romànic és objecte de desig, que hi ha un gran interès per part de la societat catalana en el romànic, i aquest interès es remunta al segle XIX i farem una reflexió sobre aquests processos de patrimonialització, d'interès cap al romànic. Però comencem pel principi, fent una anàlisi breu de l'altar de Lluçà. Amb el nom d'altar de Lluçà coneixem un conjunt format per 3 peces. De fet, el que hem vist a la primera part, a la presentació, és el frontal d'altar, és el que tenen aquí en imatge, però l'obra està constituïda per 2 taules més. Els laterals d'aquest altar, d'una banda, tenim el pal·li de la coronació de la Verge, és el lateral dret d'aquest conjunt, després ho veurem in situ, podrem comentar l'obra i si hi ha alguna qüestió fer-ho davant de les taules mateixes, i una tercera taula, en aquest cas és la part esquerra de l'altar, que és la taula dels 7 dons de l'Esperit Sant. Per tant, el terme correcte és parlar d'altar de Lluçà, i aquest altar està constituït per 3 peces.
L'altar de Lluçà forma part de la col·lecció primigènia amb la que es va constituir l'aleshores Museu Arqueològic Artístic Episcopal de Vic. És el nom d'origen d'aquesta institució que s'inaugura l'any 1891. Aquí poden veure una imatge una mica més tardana de l'any 1926 de Josep Salvany, però que ens dona l'aspecte que tenien aquestes primeres col·leccions, on podem veure algunes figures del davallament d'Erill. L'altar de Lluçà forma part d'aquesta col·lecció primigènia, no cal pensar que va ser adquirida probablement pel bisbe Morgades al voltant de l'any 1886 i entra a la col·lecció. 3 anys abans que s'inaugurés el museu, l'any 1891, aquesta peça, aquesta obra, juntament amb altres del Museu Episcopal de Vic, van ser exposades a Barcelona, a l'Exposició Universal de l'any 1888. És un esdeveniment molt important, ja que es tracta de la primera vegada en qual el romànic català és exposat en un context internacional. De fet, a l'exposició del 1888 no només va viatjar a Barcelona l'altar de Lluçà, sinó que van fer altres 8 obres procedents del Museu Episcopal, que actualment forma part de la col·lecció, com Rogers, Espinelves i moltes altres. En aquest moment, el romànic comença a despertar l'interès per part de la historiografia artística, erudits, historiadors, també des de l'àmbit polític, comença a interessar-se pel romànic i bona prova és que aquestes obres vagin a Barcelona el 88 a aquesta exposició universal. De la procedència no en tenim cap dubte, l'obra prové de Santa Maria de Lluçà. Lluçà va ser una canòniga agustiniana molt important, a la Catalunya dels segles XII i XIII, va ser seu d'una de les primeres canòniques agustinianes fundades al territori català i decorava l'altar major de l'església que està dedicat a l'Assumpció de la Verge. Cal subratllar que el frontal de Lluçà, probablement, i com veurem més endavant, és la primera obra a la qual Maria, hi ha una exaltació de la Verge, adquireix un fort protagonisme. Sabem que prové de Lluçà, no tenim cap mena de dubte, tanmateix l'obra no es va trobar pròpiament a Lluçà, i això ho sabem gràcies al text que escriu mossèn Gudiol l'any 1929, autor de nombroses obres, entre les quals cal destacar els primitius, una de les primeres obres dedicades a la pintura romànica, mural i sobre taula, i que ens diu això. És aquest davant d'altar un dels bons exemplars del Museu Episcopal de Vic. Si veu alguna mutilació a causa d'haver estat trobat en una parròquia bigatana, partit en 2 parts i servint de portes a una cort. És a dir, el frontal de Lluçà el van trobar un estable, partit per la meitat. Això explica aquesta gran fissura central que té l'obra, és a dir, l'obra va ser partida per la meitat, va ser utilitzada com a portes i quan es va recuperar l'obra es va restaurar i queden cicatrius. Aquest farciment de guix, no sé si aquí puc assenyalar, no. Hi ha un farciment de guix que posteriorment es va reintegrar al dibuix cromàticament amb la tècnica que s'anomena del trateggio, però és evident aquesta mutilació que va patir l'obra i que és un símptoma d'aquest canvi en l'ús del patrimoni sobre el qual tornaré més endavant. Anem a veure la iconografia. Què representa a l'altar de Lluçà? A Lluçà trobem un programa iconogràfic d'encarnació de Crist, és el que representa el frontal, ja ho explicaré amb més detall, i sobretot un programa iconogràfic d'exaltació de la Verge, d'exaltació de la Mare de Déu com a redemptora, com a mediadora, com a nova Eva, com a símbol de l'Església. La Verge té un gran protagonisme en aquest altar. Al frontal es representa un programa iconogràfic, al qual el protagonisme és l'encarnació de Crist, i això justifica les escenes triades. Què trobem al centre? La Verge, la Mare de Déu, entronitzada, amb el nen, està en un tron. Hi ha alguns elements des del punt de vista iconogràfic molt interessants, com per exemple la màndorla, està representada dins d'una màndorla amb 4 lòbuls.
Aquesta màndorla està sostinguda per 4 àngels, hi ha les inscripcions dels evangelistes. Després allà, in situ, veurem amb més detall les inscripcions. Marc, Lluc i a dalt Mateu i Joan. Aquests àngels emergeixen d'uns núvols seguint un recurs molt habitual al romànic que trobem a altres obres, també al Museu Episcopal de Vic, com és el cas del frontal de Vilaseca. Poden veure com els àngels també emergeixen d'aquests núvols. Hi ha altres detalls interessants que en una primera ullada poden passar desapercebuts, com la presència del Sol i la Lluna a la part superior. Hi ha un fons estrellat, abans parlaven dels reis, que segueixen l'estrella a Lluçà i Espinelves, i el Sol i la Lluna, que probablement són elements que ens evoquen a la crucifixió de Crist. Seguint l'ordre esquemàtic, compositiu del frontal, al carrer esquerre tenim l'Anunciació, a l'esquerra representa l'arcàngel Gabriel, amb el ceptre, símbol de missatger, seguint una iconografia habitual, i a la dreta la Verge, però que sosté un element força singular i que és estrany en la iconografia occidental. Normalment les representacions de l'Anunciació, la Verge, apareix amb el gest de benedicció, i sosté un llibre. Aquí ens trobem davant d'una iconografia molt oriental, molt bizantina. Explicaríem una mica més de detall, però a Lluçà trobem alguns elements que ens fan pensar que hi ha un influx iconogràfic i estilístic del món italo-bizantí. Segons la tradició, la Verge tenia un rol com a brodadora, estava brodant la porpra del Temple de Jerusalem quan es produeix l'Anunciació i per això se la representa amb el fus. És un tema molt habitual a la iconografia oriental, bizantina, mostraré alguns exemples. Aquesta Anunciació de les pintures murals de Bolzano, on podem veure la representació del fus. També trobem aquest atribut a altres conjunts de la pintura mural romànica, un conjunt relativament proper, són les pintures murals de Puig, al Berguedà, amb les quals tradicionalment s'ha relacionat el frontal de Lluçà. Poden veure a la part superior com la Verge novament es representa amb aquest atribut, el fus. I apareixen altres obres de la pintura romànica catalana, d'una manera més rotunda a les pintures de Sant Pere de Sol. Per tant, aquí tenim un primer element, un primer atribut que vincula aquesta obra, el frontal de Lluçà, amb la iconografia que ve d'Orient. Al carrer lateral dret trobem la representació de la Visitació, amb la representació de la Verge i la seva cosina, Elisabet, que es fonen en una abraçada, on podem veure una certa tendresa. És una escena una mica desigual. Vols una mica d'aigua? Que estic patint. Estàs bé? Sí? És una abraçada desigual. Fixeu-vos la diferència d'alçada entre la Verge, més estilitzada, i la seva cosina. Novament trobem un punt de contacte amb les pintures murals de Sant Martí de Puig, amb les quals històricament les pintures s'han relacionat. La següent escena és l'adoració, l'Epifania dels Reis Mags, que ja he explicat a la primera part de l'acte, una representació molt canònica dins del romànic, amb els 3 reis que representen les 3 edats de l'home, la joventut, la maduresa i la vellesa, seguint un esquema força habitual. És molt interessant els objectes que porten, perquè estan inspirats realment en objectes litúrgics reals, la representació d'un atuell, una píxide i un calze. Són objectes que podríem trobar perfectament a la col·lecció d'art romànic del Museu Episcopal de Vic. Una escena molt similar al que trobem a Lluçà, aquest frontal d'Espinelves, on trobem la representació dels 3 regs i que evoquen les 3 edats de l'home. I finalment, el frontal culmina amb la representació de la fugida d'Egipte. La fugida d'Egipte és molt interessant, és notòria la representació de la Verge amb el nen, que es fonen novament, i jo sempre que penso en aquesta escena em ve al cap la representació de les verges, de les icones bizantines, com per exemple la Verge Eleusa, el món bizantí, el món oriental
es desenvolupa una gran idolatria vers la Verge, això es tradueix en la representació d'icones, hi ha moltes tipologies, una d'elles és la Verge Eleusa o la Verge de Tendresa, i que d'alguna manera aquí a l'escena de la fugida d'Egipte trobem un cert paral·lel, no? Un nou vincle amb el món oriental que després us explicaré amb més detall. Aquesta és la iconografia que tenim al frontal, per tant és un cicle a l'encarnació de Crist, a través de l'Anunciació, l'Epifania i la fugida a Egipte, mentre que als laterals el programa iconogràfic és l'exaltació de la Verge, aquesta presentació de la Verge com a mediadora, com a nova Eva, com a església. D'una banda, al pali dret trobem l'escena de la coronació, una escena molt interessant. A la dreta es representa Crist, que beneeix amb la seva mà dreta, mentre que a l'esquerra col·loca la corona a la Verge com a símbol de reialesa. És molt interessant la gestualitat de la Verge. Ella flexiona lleugerament el seu cos com a símbol de reverència, i també és molt suggerent la posició de les mans, una posició molt devota que a mi particularment em recorda o m'evoca les representacions que trobem alguns cartularis o alguns manuscrits d'aquesta època, com el Liber Feodorum Maium, són escenes de prestació de fidelitat, de prestació de vassallatge. Aquí podem veure l'escena del Liber Feodorum Maium, on trobem precisament aquesta posició de les mans molt similar al que trobem a Lluçà. També recorda, en aquest cas la gestualitat i la coronació, les cerimònies d'ordenació, l'ordenació sacerdotal o les escenes d'imposició de mitres a bisbes o a sants. És el cas de les pintures de Terrassa, és el que tenen a la imatge dreta, són les pintures dedicades a Tomàs Becket, a la canònica de Santa Maria de Terrassa, on Crist fa una imposició amb 2 llibres o corones, no està clar, sobre el cap d'un sant, en aquest cas Tomàs Becket. Faig un petit incís per explicar que les pintures de Terrassa tenen un vincle amb una obra del Museu Episcopal de Vic, el frontal d'Espinelves, ja que s'ha atribuït al mateix mestre. A l'esquerra poden veure un detall del Crist, de les pintures murals de Terrassa, i a la dreta una de les escenes del frontal d'Espinelves. No hi ha cap mena de dubte que es tracta del mateix pintor, el mateix artista, el mateix mestre en aquesta època. Realment es viatjaven, hi havia connexions, i un mestre coneixedor de la tècnica de la pintura sobre taula podia anar a Terrassa i fer un cicle de pintura mural. Hi ha 2 inscripcions que identifiquen els personatges, per si hi hagués qualsevol mena de dubte, Regina Celorum i Jesus Christus Dominus Nostres. Com deia fa uns minuts, el tema és molt interessant perquè probablement es tracta de la primera representació de l'escena de la coronació de la Verge en territori català. És un tema que té el seu origen a França, és a dir, Lluçà és una obra realment interessant perquè conjuga 2 tradicions, una tradició més oriental bizantina en alguns temes, però també mira les influències del nord, una tradició més gòtica, i això ho veiem amb l'escena de la coronació de la Verge. És un tema que neix a França. A l'Île-de-France, el gòtic, a partir de l'any 1170, es comença a representar aquest tema de la coronació de la Verge. I trobem conjunts tan espectaculars com el timpà de la catedral de Senlis. Totes les obres que mostraré, encara que són ja pròpiament gòtiques, són anteriors a Lluçà. 1170, l'escena de la coronació de la Verge a Lluçà, i trobem els grans portals del gòtic francès d'aquest període. Entre el 1170 i l'any 1210, aquesta escena presideix els timpans francesos. La catedral de Laon, escena de la coronació, el portal nord de la catedral de Chartres, una de les obres més magnífiques del gòtic francès, novament la representació d'aquest tema iconogràfic. També arriba a la península ibèrica. Trobem alguns exemples de la resta de l'Estat. Un dels més rotunds i dels més suggerents és aquesta anunciació i coronació de la Verge, que es troba al claustre de Santo Domingo de Silos, 1160-1170, per tant, totes aquestes obres són anteriors a Lluçà. El timpà de la Col·legiata de Toro, aquí amb el valor afegit que es conserva la policromia. Nosaltres actualment veiem les restes escultòriques a pedra vista, però
L'escultura estava pintada i estava policromada, i conservem alguns exemples. Fora de l'àmbit estatal, coneixem exemples rotunds d'aquesta escena de la coronació. És un tema que s'estén arreu d'Europa. A Santa Maria del Trastevere, a Roma, trobem la coronació de la Verge, en aquest cas una verge vestida segons la moda bizantina, sembla l'emperadriu Teodora amb aquesta corona, amb aquests vestits, realment és una representació magnífica, esplendorosa. És el mateix que tenim a Lluçà. I altres exemples, també a Roma, a Santa Maria Maggiore, amb una datació una mica més tardana, el 1290, trobem aquesta magnífica escena absidal de la coronació de Jacopo Torriti. Per tant, és un tema que va tenir una forta difusió a Europa, però que el seu origen es troba a França al voltant de l'any 1070. Finalment, ens queda una darrera taula per analitzar, és el pal·li dels 7 dons de l'Esperit Sant, on trobem un tema gens comú, gens freqüent o habitual a la iconografia romànica. L'escena està formada per dos personatges, a l'esquerra Sant Joan Evangelista, que sosté un llibre amb la inscripció que l'identifica, i a la dreta trobem la representació de la Verge antronitzada, la Verge com a eclèsia, com a metàfora de la saviesa, que rep els 7 dons de l'Esperit Sant. Què són aquests 7 dons de l'Esperit Sant? Poden veure que a l'escena la Verge està envoltada de 6 clípeos, són aquestes formes arrodonides, dins de les quals hi ha la representació de l'Esperit Sant i al costat els dons. Els 7 dons de l'Esperit Sant són les 7 virtuts que té la Verge per desenvolupar la història de la salvació. Com deia, la Verge és redemptora, és símbol de la nova Eva. La humanitat caiguda a través d'Eva és redemida a través de la Verge. Quins són aquests 7 dons? La saviesa, la intel·ligència, el consell, la fortalesa, la ciència, la pietat i la por. És un tema poc comú a la iconografia romànica. De fet, es coneixen molts pocs exemples. Un dels coneguts és aquest frontal d'altar de Walburga, que està a Alemanya, mostraré un detall, on aquest frontal d'altar trobem la representació de la Verge d'una manera molt similar a que hem vist a Lluçà, amb aquests clípeos, amb l'Esperit Sant i els 7 dons que fan referència a aquestes virtuts de la Verge. Un darrer aspecte pel que fa a la iconografia és la importància d'aquesta temàtica mariana. Per què aquest monument en honor de la Verge? Com deia, el frontal estava dedicat a la Verge, estava situat a l'altar major de Lluçà, que estava dedicat a l'Assumpció de Maria. Per tant, no és casual. L'església de Lluçà té una capçalera trilobulada, formada per 3 absis. El central està dedicat a Maria i no per casualitat l'absis lateral esquerre, que és el que poden veure a la imatge, està dedicat a Sant Joan Evangelista. Per què està dedicat a Sant Joan Evangelista? Pel mateix motiu que Sant Joan Evangelista apareix al costat de la Verge. És el propi Crist, segons l'Evangeli de Sant Joan, que a la crucifixió presenta a la Verge i Sant Joan com a mare i fill. Això va tenir una gran difusió al romànic i per aquest motiu la Verge apareix acompanyada de Sant Joan i per això a moltes esglésies la capçalera està dedicada a la Verge, a l'Assumpció de Maria i Sant Joan Evangelista. Trobem també altres frontals, com aquest frontal de Baltarga, on novament la Verge apareix acompanyada de Sant Joan, presentats com a mare i fill. Hem vist la iconografia, ens queden per veure 2 aspectes, la tècnica i l'autoria. Pel que fa a la tècnica, els darrers estudis realitzats també per Judit Verdaguer, conservador del Museu Episcopal de Vic, ens han permès avançar en el coneixement d'aspectes que van més enllà de la iconografia. Quins són els pigments utilitzats en aquests frontals, quins són els processos d'elaboració. El frontal de Lluçà està realitzat mitjançant la tècnica de la pintura al trem. El trem és la tècnica més característica de la pintura sobre fusta i el procés consistia en 6 passos que resumiré breument. En primer lloc es feia l'elecció del suport, quin tipus de fusta. A continuació es feia l'encolat, és a dir, es feia una primera capa d'imprimació amb cola de conill. La tercera fase o etapa consistia en l'endrapat,
és a dir, s'hi col·locaven uns teixits de lli, pergamí o un altre material, que podeu veure el detall d'un dels frontals, i a continuació es feia una de les etapes més importants, que és la capa de preparació, el gesso grosso i el gesso sutile. Es deia una capa d'imprimació de guix, sobre la qual es feia el dibuix preliminar. Aquí podem veure una radiografia del frontal de Puigbò, on podem veure un dibuix preliminar, i finalment es feia l'aplicació dels pigments. Podem veure en aquesta miniatura, és molt maca, perquè d'un costat podem veure el pintor que està aplicant aquests pigments i a l'altre costat un monjo, per la tonsura, és fàcilment identificable, que està treballant amb aquests pigments. Aquí podem veure una mostra, una de les mostres que es va prendre del frontal de Lluçà l'any 2014, on podem veure les capes de preparació de guix, una capa més gruixuda i una capa més fina, i finalment l'aplicació dels pigments. L'any 2014 aquesta i altres obres es van analitzar en el marc d'un projecte de la Universitat Autònoma de Barcelona, amb la col·laboració del Museu Episcopal de Vic, i el resultat va permetre avançar en el coneixement tècnic d'aquestes obres. Com ja he avançat a la primera part, l'or, el romànic era l'element, el material més preuat, era símbol de la llum divina, però no totes les parròquies es podien permetre l'adquisició d'aquest material i de pigments d'alta qualitat. D'aquesta manera, el que es feia era recórrer a altres materials més econòmics, com la colradura d'estany o l'orpiment, era la versió més barata i econòmica de l'or. El més interessant a nivell tècnic a Lluçà és que es va poder esbrinar que els fons estaven daurats, amb colradura d'estany. Aquí podeu veure una simulació de l'aspecte original d'aquesta obra, i es va trobar aquesta mateixa colradura d'estany a altres obres del Museu Episcopal de Vic, com el frontal de Puigbò. Normalment es dauraven els nimbes, les nimbes, els fons de les escenes, i espinelves, on també es va trobar la colradura d'estany. Aquí podeu veure una fotografia d'un dels pigments trobats, l'orpiment. Podem dir que era la versió barata de l'or, tot i que era molt tòxica. Tipològicament, el frontal, és a dir, l'altar de Lluçà no és un exemple únic. Hem conservat altres exemples a Catalunya, com és el cas del frontal de Sagàs, formats per un frontal d'altar i els dos laterals. En aquest cas, el frontal d'altar està al Museu Episcopal de Vic i els laterals estan al Museu Diocesà de Solsona. És a dir, era una tipologia molt habitual per decorar els altars al romànic. Què sabem de l'autoria? Hem parlat de l'iconografia, de la tècnica. Qui va fer el frontal de Lluçà? Doncs no ho sabem. El mestre de Lluçà, un mestre anònim. Un dels problemes que ens trobem a l'hora d'estudiar el romànic és la falta de documents. Sobretot, el romànic no és un art autògrafs. Els artistes rarament signaven les seves obres. Ells feien una obra a Déu, per tant era agosarat signar i deixar el seu nom. Trobem molts pocs exemples, crec que en tota la pintura sobre la taula catalana conservem 3 signatures, 3 noms de mestres. Quan no coneixem el nom, el que fem és atribuir, i parlem del mestre de Lluçà, un mestre anònim. L'obra va ser realitzada, com deia, al voltant de l'any 1210, diem que és el 1210 perquè a partir d'aquesta data la canònica de Lluçà rep importants donacions, és una època de bonança econòmica i cal pensar que la presència d'aquestes deixes i donacions estaven dedicades a l'embelliment de l'església. Aquí podem veure una imatge del fantàstic claustre d'aquesta canònica. I, com deia també a l'inici, Lluçà s'ha vinculat amb les pintures de Sant Martí de Porreig, de fet, al Berguedà. Hi ha molts punts de contacte més iconogràfics que no pas d'estil, com és el cas de la representació d'aquesta amfísbana, que apareix a les pintures de Porreig i que trobem al frontal d'altar. La citada escena de la visitació, tot això ha portat a plantejar que el mestre que treballa a Lluçà és el mateix que treballa a Porreig. Podem dir que realment hi ha
punts de contacte amb dues obres, però que no van ser o no poden ser atribuïdes al mateix mestre. Totes dues obres, Lluçà i Porreig, formen part del que s'anomena estil o art 1200. Al voltant de l'any 1200, a Catalunya es produeix un període d'esplendor artístic caracteritzat per la influència del món italo-bizantí, influència d'obres d'Orient. Era molt habitual que els mestres viatgessin. Hi ha artistes grecs documentats aquí, a Catalunya. És el cas del mestre Alexander, Magister Alexander, una de les poques obres signades que conservem del romànic català, que fa el frontal d'altar de Santa Maria d'Orellà. És un frontal on veiem aquesta estètica oriental bizantina. Fixeu-vos en el rostre, sembla una icona pròpiament portada de Bizanci. Bé, aquest artista era un pintor grec, que ve aquí a Catalunya. Al voltant del 1200, per tant, es produeix aquesta influència del món bizantí, oriental, en l'estilització de les figures, en l'iconografia, alguns atributs com el fus. Això es veu a Lluçà i altres obres com el frontal d'Avià, la representació de la Verge entronitzada, la Theotokos bizantina. Aquesta voluntat de moviment, la representació, en aquest cas, de la visitació, com si fos una verge de tendresa. Per tant, aquí hi ha tota una influència del món oriental. Lluçà és molt singular, és un conjunt realment excepcional perquè trobem dues tradicions. Una tradició més oriental bizantina, arriba aquest estil vingut de Bizanci, però també trobem una tradició nova, gòtica, ja europea, amb la representació de la coronació, que hem vist el seu origen al gòtic francès, i la representació també dels 7 dons de l'Esperit Sant. Dins del cercle d'aquest mestre anònim, del qual no sabem res, s'han situat altres obres conservades a altres institucions. És el cas d'aquest frontal, el frontal de Solagnyong. Solagnyong és una església situada al Ripollès. Aquest frontal d'altar es conserva actualment al Museu del Prado i aquí poden veure els punts de contacte. Es parla que podria ser el mateix mestre, bé, no ho sabem, tot això són hipòtesis, és molt difícil. Si no sabem ni com s'anomenava el mestre de Lluçà, com podem dir que aquest frontal va ser realitzat per aquest mestre? És possible, si més no, hi ha punts de contacte, semblances, que ens fa pensar que si no va ser el mateix mestre, va ser un deixeble o dins del mateix cercle, dins del mateix taller. Hi ha altres obres atribuïdes a aquest taller de Lluçà, són les pintures de Casserres, que estan al Museu Diocesà de Solsona, molt pròximes a Lluçà per aquesta estilització de les figures, aquesta voluntat de moviment, i també el frontal dels arcàngels. Aquestes obres, Solagnyong, Casserres i el frontal dels arcàngels, s'han situat dins del mateix taller que podria haver realitzat totes aquestes obres en un context estilístic i cronològic molt proper. I bé, com a epíleg, m'agradaria fer una reflexió, no sé si tinc 5 minutets, sobre el paper que ha jugat o el rol que ha jugat Lluçà en el marc de la fascinació per l'art romànic. Com comentava a l'inici de la conferència, el romànic és encara a dia d'avui objecte de desig. De bona prova són les exposicions, com Bèsties, que s'ha celebrat fa pocs mesos al Museu Episcopal de Vic, l'exposició Pintar fa 1000 anys. Aquesta febre pel romànic va créixer exponencialment a partir dels anys 80 amb la publicació de Catalunya Romànica, per part d'Enciclopèdia Catalana, que crec que gairebé tots els presents tenim a casa, si més no alguns dels volums. Jornades d'estudis, conferències, publicacions, viatges. Recentment, a Vall de Boí s'ha inaugurat un nou videomapping. Tot això demostra l'interès de la societat catalana pel romànic. Per què ens agrada tant el romànic? Per què és objecte de desig? Miren aquestes dues fotografies. El cert és que la percepció que tenim actualment del romànic és molt diferent a la que tenien l'any 1907, quan es van fer aquestes dues fotografies. Corresponen, la de l'esquerra, a l'església d'Erill-la-Vall, a Vall de Boí. Són les figures del davallament, bona part de les quals es troben aquí, al Museu Episcopal, ara passarem per davant, i l'altra correspon a interiors de l'església de Sant Pere de Burgal, 1907. Aquestes fotografies es van fer en el marc de la famosa Missió Arqueològica Jurídica als Pirineus, quan una sèrie d'erudits i prohoms a Barcelona se'n van als Pirineus per tant de redescobrir la pintura romànica catalana. I el que es troben és això,
no? És a dir, un patrimoni en estat de decadència, no? D'abandonament. Què ha passat entre aquestes dues imatges? La imatge actual del davallament i l'any 1907, quan es troba aquestes figures en estat pràcticament de descomposició. Ens hem de remuntar molt abans. Jo parlava de l'any 1980 com a moment en què amb la publicació de Catalunya romànica hi ha una gran fascinació pel romànic, però hauríem d'anar més enrere, hauríem d'anar gairebé fins a l'any 1836. L'any 1836, amb la desamortització dels béns eclesiàstics, bona part del nostre patrimoni romànic és abandonat. Les ordres religioses, les comunitats marxen, de Ripoll, Lluçà, tots els conjunts que coneixem, s'inicia un procés de progressiva decadència. Aquí poden veure una imatge del claustre de Ripoll, ben diferent al monestir que coneixem actualment. A partir d'aquest moment, aquesta imatge, podem dir, decadent, romàntica, paisatgística del patrimoni romànic en estat de descomposició, per dir-ho d'alguna manera, desperta l'interès per part de viatgers i erudits. En el marc del romanticisme neix un gran interès pel valor identitari del patrimoni passat. A partir de l'any 1850, mitjans del segle XIX, erudits i viatgers comencen a acostar-se a aquest patrimoni en estat de descomposició, comencen a representar-ho i es donen a terme les primeres accions de salvaguarda. Aquí poden veure una imatge del monestir de Sant Pau del Camp, és pròpiament una runa romàntica, la bellesa del qual precisament estava en això, en aquest estat de descomposició. Arreu d'Europa, en el marc del romanticisme, neix un gran interès per l'art medieval, primer cap al gòtic i després cap al romànic, pel seu valor identitari. A Catalunya això succeeix en el marc de la Renaixença. La Renaixença és un moviment polític, literari, cultural, que té com a objectiu la recuperació de la llengua i la cultura catalana. És en aquest moment quan es donen a terme les primeres accions de salvaguarda del romànic. Per què el romànic? Perquè el romànic és el mirall de la nació, un valor identitari. És per aquest motiu que es du a terme la restauració de Ripoll. A l'esquerra, la imatge romàntica, abans de la intervenció d'Elies Rogent, el 1886, i la reconstrucció o el trasplantament d'òrgans que fa Elies Rogent amb aquesta reconstrucció, fixant-se en altres monuments del romànic català. Per què Ripoll? Per aquest valor identitari. El romànic té un valor de memòria, és un document del passat històric, un passat que va ser i no tornarà. És en el marc de la Renaixença, a partir de finals del segle XIX, quan es duen a terme diverses accions per tal de recuperar aquesta memòria, aquesta identitat. És el moment de l'excursionisme científic, dels viatges als Pirineus. El romànic despertarà l'interès per part d'erudits, historiadors, viatgers, però també de col·leccionistes i marxants, que veuran al romànic un valor econòmic. I és en aquest context quan, el 1919, es produeix l'arrencament de les pintures de Mur, un episodi ben conegut. Les pintures de Santa Maria de Mur, al Pallars Jussà, són venudes pel rector de l'església per tal de poder restaurar la teulada, són venudes a un marxant d'art, aquest marxant d'art les ven a un col·leccionista, Lluís Plandiura, i aquest les col·loca al mercat nord-americà. Clar, la venda d'aquestes pintures fa despertar les alarmes a Barcelona, sobretot a la Junta de Museus, que duen a terme el que s'anomena l'operació de salvaguarda de la pintura mural romànica catalana. Què és l'operació de salvaguarda? Doncs evitar que els col·leccionistes se les emportessin als Estats Units, perquè aquelles pintures són símbols d'una identitat, aquesta identitat que la Renaixença es volia recuperar. A partir del 1919, i després de l'arrencament de Mur, es du a terme els arrencaments mitjançant la tècnica d'Estrapo dels conjunts murals del Pirineu, aquí enumerats, Taüll, Santa Maria de Taüll, Sant Climent, Sant Miquel de la Seu d'Urgell. Aquí poden veure el procés en el qual les pintures, un cop arrencades, són enrotllades i dipositades en caixes. I una altra escena del moment pròpiament de l'arrencament, de la tècnica de l'Estrapo,
En aquella època a Catalunya no es coneixia aquesta tècnica de l'arrencament i s'ha de recórrer a restauradors italians que fan l'arrencament mitjançant la tècnica de l'estrapo. Aquí poden veure l'arrencament de Santa Maria de Taüll. Hi ha una primera fase d'arrencament de les pintures per protegir aquests conjunts i que no se'ls emportin als Estats Units, i una segona fase a la dècada dels 30 i els 40, en aquest cas al Museu Episcopal de Vic, quan es du a terme els arrencaments del Brull, Sormor i Ses Corts, unes pintures que tenim a la sala d'art romànic. Malauradament, dins d'aquesta fascinació i d'aquest concepte del romànic com a objecte de desig, altres obres van marxar i estan a col·leccions americanes, privades, museus públics, fins i tot alguns relleus de la catedral de Vic estan a Kansas, estan als Estats Units. En el moment que totes aquestes obres, pintures, escultures, frontals d'altar entren al museu, es produeix el que, des del punt de vista de l'antropologia o sociologia, es diu procés d'activació patrimonial. Què vol dir activar patrimonialment un objecte? Totes aquestes obres, ja siguin d'abillaments, frontals, creus, etc., en el moment que surten de les esglésies van perdre la seva funció primigènia, la funció original. Quina era? Era ritual, litúrgica. Quan entren al museu adquireixen un valor d'ús, un valor econòmic, un valor identitari, de memòria. Per això ens fascina tant el romànic, perquè en el moment que entren les institucions museístiques o culturals, la societat hi confereix diversos valors. En el marc de la Renaixença i a principi del segle XX, el romànic tenia un valor identitari, era mirall d'una nació, d'un passat històric que es volia recuperar. Hi haurà persones, ara que entrem a la sala de romànic, que hi conferiran un valor espiritual, ja no ritual, perquè ha deixat de tenir aquest valor ritual primigeni, però sí que hi poden conferir un valor espiritual. Altres persones hi conferiran simplement un valor estètic, com a una representació d'un estadi concret de l'art romànic. Hi veuran uns valors estètics. Altres persones hi veuran un valor econòmic i turístic. És el que va passar a Vall de Boí, quan es va convertir en patrimoni mundial. Per tant, el romànic va passar a tenir un valor d'ús. Es va activar un concepte més vinculat a l'antropologia, al patrimoni. Però si hi ha quelcom que identifica sobretot el patrimoni o que defineix el patrimoni és el valor simbòlic. Quan veiem aquestes pintures de Lluçà o veiem el Pantocràtor, tots ho associem amb una identitat, amb una memòria històrica. El romànic és també, o ha de ser vist com un document històric, un document d'un passat, d'una memòria que va ser i que no tornarà. Bé, fins aquí, gràcies i els convido a apropar-nos a la sala.